hem de projectar. No està el temps. No. Bona tarda, jo em dic Pol i avui estic aquí junt amb les meves companyes, la Clàudia, la Paula, la Maria i l'Alma, en representació del Col·legi Camí. Però abans de tot, volem agrair la presència del públic i del jurat i la participació de l'equip contrari en aquest debat en el que parlarem sobre si l'humor té o no té límits. Al llarg d'aquesta introducció donarem a conèixer alguns dels arguments amb els que defensarem la nostra posició. Però abans de tot, abans d'entrar en matèria, permeteu-me que us situï una mica en la nostra opinió. És cert que l'ésser humà és un ésser individual independent que té els seus propis gustos i preferències, però malgrat això hem de ser conscients que vivim envoltats de persones i que hem de mantenir una bona convivència establint certes fronteres les quals no podem traspassar per no perjudicar-nos entre nosaltres. Què passaria, per exemple, si no hi hagués cap límit a l'hora de conduir o si no hi haguessin límits a l'hora d'educar, de comunicar-nos o de relacionar-nos? Allà on mirem hi ha uns límits instaurats per assegurar el bé de tots i l'humor no és l'excepció. Ara extrapolem una mica el que acabem de dir i ho traspassem a un exemple tan conegut per nosaltres com és el simple joc del parxís. En aquest joc, com a tots els altres, hi ha unes regles a seguir que li donen un sentit i una diversió al joc i que eviten que cap dels participants surti perjudicat. Posem el cas que estem jugant i al llançar el dau em surt el número 2. Ara bé, com diuen les normes, només podré avançar 2 caselles. Però si avanço més, estaré saltant mal les regles i, per tant, faltant el respecte als jugadors que sí que les estan seguint. Això faria que el joc es transformés en una activitat en la que no estem en compte a la resta d'implicats. I on volem arribar amb aquest exemple? Si us fixeu, simplement hem d'imaginar que els jugadors són la societat, el joc és l'humor, el dau és el límit i el nombre de caselles que movem és l'acudit. El mateix passa quan a l'hora d'utilitzar l'humor, com pot ser a través d'un acudit, es traspassen els límits i es falta el respecte a algú altre. La situació, que en un principi era còmoda i divertida, es transforma i deixa pas a un estat d'incomoditat i no gaire agradable. Encara i així, aquest és un simple exemple lleuger que l'únic que crearia seria un malestar i molèstia. Però anem a veure un altre exemple encara més proper i un tant més seriós. Imaginem que una persona va conduint el seu cotxe a 120 km per hora per una carretera on la velocitat permesa és de 50 km per hora. Què és el més probable que passi? Doncs que l'individu, a l'haver superat els límits que s'han establert per regular i evitar problemes, pateixi un accident que, a més de perjudicar-se ell mateix, pot perjudicar a altra gent, perquè recordem, som éssers individuals però no convivim sols. I el que volem reflectir amb aquests exemples és que els límits són necessaris en la gran majoria d'aspectes de la nostra vida i no tenen per què ser negatius. Encara que a dia d'avui, en la societat en la que vivim, veiem els límits com una eina per oprimir-nos i encaixonar-nos i sempre li atorguem unes connotacions negatives, la paraula límit no té en cap moment una intenció negativa. És més, segons la definició del diccionari, un límit és una línia que assenyala un punt que no es deu sobrepassar sobre una cosa no material. Havent vist aquesta definició i fixant-nos en els exemples que hem nombrat abans, podem observar que el seu sentit no és en cap moment negatiu, sinó tot el contrari. Un límit simplement està posant un punt allà fins on podem arribar pel bé i l'harmonia de tots. La revista Charlie Hebdo, una revista francesa d'humor i sàtira, mai ha tingut pèls a la llengua per mostrar vinyetes on generalment l'humor negre és el tema principal.
però realment podem considerar l'humor negre humor o és més una humiliació? Doncs sembla que aquesta revista no s'ha plantejat mai. No s'ha plantejat que molts dels seus acudits han pogut oferir sentiments, pensaments i creences religioses de moltes persones, ja que potser molta gent no s'ho pren malament, però sí que d'altres s'ho poden prendre més seriosament fins al punt de crear unes conseqüències tràgiques com va passar amb la pròpia revista. El 7 de gener de 2015, el setmanari francès d'humor va patir un atemptat on 2 homes d'origen musulmà encaputxats van entrar a les seves oficines i van matar 12 persones i van ferir-ne a 11 més. Aquest atac va ser just després d'haver publicat caricatures de Mahoma, el déu de la religió musulmana. És evident que no defensem els atacs que es van produir, però que sí que és veritat que es podrien haver evitat si aquesta revista s'hagués plantejat en algun moment si els seus acudits podien ferir sentiments de persones com ells. I és per tot això que avui el meu equip i jo venim a defensar que l'humor sí que ha de tindre límits. Moltes gràcies. Tot individu té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou el de no ser molestat a causa de les seves opinions, el d'investigar i rebre informacions i opinions, i el de difondre-les, sense limitació de fronteres, per qualsevol mitjà d'expressió. Bon dia, senyors i senyores, contrincants, jurat i públic. Soc Ana Rodríguez. Aquests són els meus companys, l'Alejandra Montoya, el Mario Serrano, la Sandra Artigas i la Eva Guerrero. Nosaltres representem l'Institut Hipàtia d'Alexandria de Lliçà d'Amunt i estem en contra de la qüestió debatint. És a dir, no creiem que l'humor tingui límits. La cita que he dit per començar és l'article 19 de la Declaració Universal dels Drets Humans, signat el 1948 per protegir i per posar en comú les obligacions i les llibertats de tots els éssers humans. Llavors, la llibertat d'expressió és una llei universal i l'humor, posar-li límits a l'humor seria il·legal. Però què vol dir realment la paraula humor? Segons el LIEC, la paraula humor és la facultat de descobrir i expressar elements còmics o absurdament incongruents en idees, situacions, esdeveniments i actes. Per tant, el descobriment i l'expressió no poden tenir límits. I límit? Què significa un límit? El límit és el punt on s'acaba l'exercici d'un poder i d'una facultat. Si l'humor és un descobriment i una expressió, i no un poder o una facultat, no podem afirmar que l'humor tingui límits. Seria quelcom incongruent i incoherent. No podem posar límits a una facultat íntima i personal. Podem delimitar-lo, en canvi. Amb això, no estic dient que una delimitació i un límit siguin el mateix. Una delimitació es basa en els valors i les emocions i l'educació de la pròpia persona, no de la societat. Com ja sabem, l'humor forma part del gènere de ficció. Per tal cosa, hauria de ser per nosaltres una cosa immortal, un lloc on la imaginació no té límits. Si la poesia i la narració ho són, si la poesia i la narració s'han estès per tot el món, per què l'humor no hauria de poder fer el mateix? Un decret dels antics grecs, per exemple, ja va establir gèneres literaris, com la comèdia, la tragicomèdia o la sàtira. Aquestes formen part de l'essència humana. L'humor no és una disposició d'ànim o una qualitat, és un estímul, una manera de disfrutar una situació, si la intencionalitat és aquesta. Però també pot tenir una intencionalitat cruel, com és la burla. Aquí teniu la sàtira. Aquesta, per exemple, és una de les més representades com a burla.
El sarcasme i l'ironia, per exemple, es fan servir per delimitar aquesta sàtira. I l'ètica moral. L'ètica moral només és una característica de cada societat envers a l'humor. Tal com va explicar Kant, l'humor es produeix a la situació necessària. És la representació del plaer de l'enteniment. Es dona a entendre, doncs, que cada acudit o broma no s'ha de treure mai de context ni prendre massa seriosament. Per exemple, els xistes de Jaimito, on el nen feia alguna entremaliadura que acabava de manera insospitada. Succeeix, com va dir l'estadounidenc Ralph Waldo Emerson. L'essència del tot acudit, de tota broma, sembla ser una honesta i ben intencionada sensació del que és inacabat. No du a terme el que es pretén i afirma que s'està fent. Les temptatives incluses de l'intel·lecte, les expectatives frustrades, la ruptura de la continuïtat de la intel·ligència. Això és la comèdia, que es manifesta en agradables espasmes als que anomenem riure. Seguint totes aquestes argumentacions, l'humor no ha de tenir límits. Moltes gràcies. Al marge que l'humor ofengui, perjudiqui, molesti, de qualsevol opinió, al marge de tot això, hem d'objectivitzar, perquè si no entrarem en una discussió que no té fi. El fet de viure en societat ens obliga a trobar un equilibri que ens permeti als ciutadans exercir els nostres drets amb total llibertat. Aquest és el punt on limitar i acotar ens permet establir les garanties necessàries per poder exercir els nostres drets. Per exemple, hi ha persones a les quals els agrada conviure amb animals i hi ha persones a les que no. Imaginem un espai com el que és un parc. És evident que els dos tipus de persones poden passejar per aquest parc. La persona que... Sí. Abans el teu company ha comentat que la falta de respecte, el malestar i la molèstia són tres qualitats que ha fet servir el teu company a la introducció. Les tres característiques són principals de la sàtira, que és l'humor cruel, el qual no deixa de ser humor. Per tant, no estàs argumentant que l'humor tingui límits, únicament que l'intenció sí que en té. Sí, a veure, aviam. Li vam posar límits perquè l'humor pot ferir a les persones. Per tant, se li han de posar límits. El que no podem permetre és que cadascú utilitzi l'humor per ofendre de la seva manera. Bé, com estava dient, els drets són tot el contrari a una prohibició. Són simplement un acotament. Aquest acotar, l'establir les regles del joc, ens permet que la llibertat d'expressió i el gènere de l'humor no pertorbin ni generin problemes. Ridiculitzar pot ser divertit per a alguns, però òbviament no fomenta ni la relació social, el respecte i no porta res a cap debat. Un dels objectius de l'humor és veure la realitat des d'una altra perspectiva i reflexionar. Ridiculitzar no només no compleix aquest objectiu, sinó que a més perjudica a la persona que es sent ridiculitzada. Com a mostra, ensenyarem un tuit de Guillermo Zapata, que va dir: Rajoy promete resucitar l'economia i a Marta del Castillo. Suposo que tots coneixem aquest cas. Marta del Castillo, una noia sevillana que el 2009 va sortir de casa i no va tornar. La Guàrdia Civil, després de fer llargues investigacions, l'ha donat per morta. I encara així, la seva família insisteix i lluita per trobar el seu cadàver. Què té d'humor insultar, ferir, ridiculitzar a una persona que ha estat violada, torturada i assassinada? Quina necessitat hi ha de ferir els seus familiars? No podem permetre que l'humor permeteixi i serveixi d'escut per tocar temes tan sensibles que no ens atreviríem a fer-ho sense utilitzar-lo. No podem permetre que l'humor normalitzi una situació tan greu com aquesta. Respecte a això, l'increment de les xarxes socials
fa que moltes persones es resguardin darrere del seu anonimat i que utilitzin l'humor per ofendre. Ofendre no és cap activitat intel·lectual ni mereix cap lloc en la creativitat de l'ésser humà. Per tant, com a conclusió, limitar l'humor és senzillament necessari com a garantir el dret a exercir-lo. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Per començar, vull deixar clar que no estem parlant ni d'ètica, ni de respecte, ni de cultura, ni de religió. Estem parlant única i exclusivament dels límits de l'humor. L'humor és un sentiment que depèn de la personalitat de la persona, la qual s'expressa mitjançant paraules. El que vol dir que és una cosa abstracta, a la qual no se li poden posar límits físics. Segons Peter McGraw, un professor de màrqueting i psicologia, la llei que diu l'humor és igual a tragèdia més temps es compleix sovint. És a dir, que qualsevol fet tràgic pot acabar sent objecte d'acudit després d'haver establert una distància respecte als fets. Com va dir la Universitat de Texas, un fet s'ha de superar i l'humor ajuda a fer-ho. L'humor pot estar fet amb dolenta intenció o amb bona, però sempre hi haurà gent cruel que la farà amb dolenta intenció i per això existeix la sàtira. La sàtira és un humor negatiu, és burla. I com heu dit vosaltres, l'humor negre no sabem si es pot considerar humor, però en aquest cas formaria part de la sàtira, amb la qual sí que forma part. A més, la sàtira també pot reflectar el que diu la realitat, el que passa realment. L'humor és l'inesperat, tal i com va dir Àlex de la Iglesia. Com heu dit vosaltres, l'humor no sempre és bo, pot provocar molèsties, però també pot reflexar la realitat, com he dit abans. I l'humor emergeix de situacions negatives, encara que soni contradictori, és així com funciona la nostra ment. Agafa les coses horribles i les converteix en coses estúpides. A més, no les hem de classificar, no hem de dir si són dolentes o si són bones. Digue. Heu dit que l'humor ajuda a superar algunes coses. Aleshores, com superes una burla que va tu feta amb humor? Doncs primer l'has d'agafar amb gràcia, no te les has de prendre sempre no te les has d'agafar literalment, sinó que has de fer broma tu mateix, te les has d'agafar bé. Digue'm. I com garanteixes que tothom ho faci així? Perquè no tothom té la mateixa personalitat. Ja, però és que l'humor no és la intenció amb la que es fa, sinó, l'humor és la broma que es fa, no amb la intenció que realitza aquesta broma. Llavors, prossegueixo. Per finalitzar, posar límit és posar un fre al pensament i cohibir la llibertat d'expressió. L'humor no té ni hauria de tindre límits, ja que hem dit anteriorment que és il·legal i hi ha una norma que ho confirma. Gràcies. Fins a quin punt està bé utilitzar l'humor com a mitjà d'atac i humiliació? No és difícil d'entendre que l'humor no s'ha aïllat de la nostra societat i que, per tant, reflecteixi i perpetuar els rols de poder que es troben en aquesta. És a dir, fer un acudit sobre un col·lectiu oprimit. Segueix sent humor quan et rius de la tragèdia que milers de persones han de patir dia rere dia des de la teva posició de privilegiat, sense poder arribar-ho a entendre perquè mai ho has viscut, solament ho veus des de fora i, per tant, no podràs
experimentar-ho realment per saber què se sent. Perquè potser si ho arribes a experimentar no et faria tanta gràcia, perquè si fossis tu el que pateix no t'agradaria veure com altres persones es riuen del teu sofriment. Per això, la idea que en l'humor tot val és realment perillosa. A saber, fer una broma racista. El racisme és un problema greu, però quan es romeixa amb això veiem el racisme d'una forma una mica més acceptable. Quan algú fa un acudit racista i després excusant que solament és una broma, aquest només és una broma, tan sols va dirigit a les persones a les que ha fet mal o no veuen això acceptable, però no tots els que han rigut normalitzant una situació d'abús com és el racisme. A ells no necessita donar-los cap excusa perquè ells són la seva gent, entre ells s'entenen. Quan parlem de racisme podem estar referint-nos a qualsevol injustícia social d'aquest tipus. Esteu reiterant tota l'estona que l'intenció i l'individu han de tenir límits, però no podeu dir que quan fas mal ja no és humor, ja que ho és i se'n diu sàtira. Hi ha moltes persones que s'escuden en l'humor per no intentar-ho fer per intentar atacar, però que no ho tenen relacionat des d'un punt de vista humorístic, sinó que només s'escuden en això per crear una frontera i quan algú els reclama no, això que has dit està malament, no, ells diuen no, és que és humor, però això no és humor, no pots escudar-te en això per fer mal a la gent. Qui diu que és humor i que no és humor? Perquè l'humor és un aspecte neutre, perquè és un sentit, és el sentit de l'humor. Llavors, tu quan fas una broma pots fer-la per fer riure una persona o pots fer-la per fer-li mal a una persona. Però el problema és que no es tindria que utilitzar l'humor per fer mal a una persona. Està clar que tothom té gustos diferents i que cadascú té el seu propi sentit de l'humor, que això està bé, però s'han d'establir uns límits morals i ètics, no legals ni res, per poder conviure. En aquest cas, què vols dir? Limitar l'humor o limitar la persona, els pensaments i els desitjos de la persona quan vol humiliar un altre? S'han de limitar l'humor perquè no tothom tingui la llibertat de fer mal, perquè no es pot tenir llibertat de fer mal. Aleshores, els límits que estàs intentant imposar són en direcció a l'individu i a l'intenció, no a l'humor. A l'intenció de l'individu que ho fa mitjançant l'humor. Si ho fessi mitjançant una obra d'art, seria forçar-li límits a les obres d'art, com pintures. Doncs en aquest cas, la culpa no seria de l'obra, que és a dir, l'humor, sinó de la persona, que com l'aplica, no? Sí, però si ho aplica mitjançant l'humor, ja està utilitzant l'humor com una herramienta per fer mal. I que potser no... I que de vegades s'utilitza l'humor no per fer mal. Potser la persona té bones intencions o només ho veu també com una broma, però està ajudant a normalitzar ferir a la gent i fer mal. I ara, per exemple, és lícit... Bon dia. Ara faré el meu argument sobre l'humor. L'humor, hi ha molts tipus d'humors. Podem parlar des de l'humor més ridícul que hi ha, que pot ser dir-li al teu amic Calvito o riure d'un que guai, fins a l'humor més rebuscat, l'humor més complex i l'humor més comparatiu cap a diverses situacions. Llavors, ninguna persona ha dit que l'humor sempre ha de ser bo. Cap persona ho ha dit. Nosaltres en aquest debat busquem si té límit o no, però l'humor en essència és neutral, és un sentit d'humor. És com el sentit de l'equilibri, el sentit del gust. A tu, per exemple, et pot agradar més un gust dolç o un gust més salat, però el sentit és el que hi ha i en estat neutre no pots posar-li cap límit perquè no va cap a cap direcció. Llavors, respecte a la revista que heu dit del Charlie, el Charlie en cap moment
ha dit la seva intenció. Potser la intenció del Charlie era fer mal a la gent musulmana. El Charlie en cap moment diu no, era una broma per fer riure només els nostres. No, el Charlie no ha dit en cap moment que ell volia fer mal a la gent, perquè amb humor també es pot fer mal. Jo puc riure d'una persona negra no només pel seu color, sinó perquè a mi m'agradaria en aquell moment, o estic enfadat o per qualsevol motiu, em vull ficar amb ella perquè em cau malament i tal, i puc utilitzar tots els anys que han tingut d'esclavitud com a suport pel meu acudit o per la meva broma. Sí. Aleshores, estàs dient que és correcte criticar a un col·lectiu que està oprimit fent servir aquest avantatge que tens tu i superioritat? Bueno, jo personalment no m'agrada, però és que l'humor he dit que és neutre. Llavors, l'humor pot agradar-te més o pot agradar-te menys, però és una arma de doble fil. Tu el pots servir per fer mal i el pots servir per ajudar una persona, si vols. Jo, potser en el meu cas, no l'utilitzaria per ficar-me amb una altra persona, però el món és molt gran, hi ha 7.000 milions de persones. Penso que alguna sí que pot utilitzar el seu sentit de l'humor per ficar-se amb una altra persona. Llavors, respecte... també volia dir que potser, és veritat, hi ha mocions de censura, que nosaltres potser podíem dir una broma i el govern o qui sigui, o per exemple, fa temps, a l'edat medieval, si tu feies una broma del rei o de la reina, podien arribar-te a condemnar a mort. Però què es condemnava en aquell moment? L'humor no es condemnava l'humor, es condemnava la persona. I no perquè hagi dit un humor que no es pot dir o que té un límit. Es condemnava que a tu no t'ha agradat el que t'ha dit i es condemnava aquesta qüestió. No es condemnava que l'humor hagi sigut massa fort o hagi sigut dolent cap a l'altra persona. Es condemnava que a tu no t'hagi agradat. Com tu estàs ofès amb l'altra persona, tu la castigues perquè tens poder, no només per la broma que no t'hagi pogut fer gràcia o t'hagi molestat. La castigues perquè tens més poder i no et pots sentir humiliat davant d'ella. Moltes gràcies. Durant el debat d'avui hem estat debatint sobre si l'humor té límits. Nosaltres hem acordat i defensat que l'humor està dividit en 3 tipus: la sàtira, l'ironia i la simpatia. 3 característiques totalment diferents entre elles. Una busca el somriure en la persona, l'altra la reacció al sarcasme i l'altra totalment la crueltat que pot provocar. Per exemple, els acudits, prohibits o mal vistos per la societat, són una imparcialitat de la justícia. I això ens ha obert un tema polític totalment aïllat al debat que estem fent avui dia. Com ja hem introduït, el dret a llibertat d'expressió inclou el no ser molestat per les seves opinions pròpies, per el fet d'investigar i rebre informació i poder difondre les teves opinions sense qualsevol problema per qualsevol mitjà d'expressió. Hem de millorar la intenció, però no l'eina de l'humor en si. Hem de ser rigorosos en el que entra en el terme d'humor i el que no. Hem acordat amb 2 grups que mai serà conformista ni agradarà a tothom. No som moralistes, som imparcials, ha respost la meva companya amb la que estic totalment d'acord. No hem estat tota aquesta estona debatent l'ètica humorística, la qual té variants dividides en el bon humor, l'humor neutral i el mal humor. Qui s'ha de regular és l'individu, no l'humor. No podem treure com a conclusió el que l'humor té límits si es pot demostrar que la limitació d'aquest no existeix. Ningú, cap individu, ha creat els límits físics en aquest rang. No hem estat parlant ni vosaltres ni nosaltres sobre l'adequació d'ètica o la saviesa que poden aportar els acudits. Vosaltres heu dit, cito textualment, quan l'humor fa mal deixa de ser humor. No és cert i està demostrat. La sàtira és part de l'humor i científicament és la part humorística que busca la retorsió o crueltat d'aquest. Actualment l'humor no té límits, ni els tindrà. Fins i tot es pot dir que l'humor, al ser una sensació, no pot tenir límits físics. Aquest debat s'hagués quedat en res, llavors. Per tant, vull dir, hi ha 3 coses que sempre surten a la llum.
la lluna, el sol i la veritat. Què té en relació al debat? Molt. Si la veritat és un tema del qual sempre se sabrà amb certesa els fets, vol dir que l'humor no ha de tenir res a amagar. I aquí volem celebrar la sublimació de la sinceritat convertida en humor. Només és una manera d'exposar la realitat per fer aquesta més amena. Em diran, un acudit pot causar patiment. És veritat, però és un patiment mínim, un patiment passatger, o bé un patiment quasi virtual. Respondran, sí, però és patiment. Clar, és patiment. I si s'ha ferit algú, li demano perdó i la vida continua. També vull comentar que hem estat fent durant aquest temps, he intentat no fer-ho en el moment que vosaltres estàveu exposant per no intervenir, però hem estat creant aquí un esquema del que nosaltres creiem o considerem que seria el que estem defensant i el resum general. Si voleu, és el mateix que acabo d'exposar jo a les conclusions, però ho teniu aquí esquematitzat. Moltes gràcies. Bé, abans de començar la nostra conclusió, volem agrair a l'equip en contra i la seva intensa participació i dir-vos que ha estat tot un plaer competir contra vosaltres. Com hem pogut veure, al llarg del debat han sortit grans discrepàncies entre les dues postures. Amb els nostres arguments hem demostrat que és necessària l'existència d'uns límits establerts perquè l'humor pugui ser gaudit per tots sense excloir o ferir a ningú, ja que hi ha moltes persones que escuden les seves ganes de fer mal o d'ofendre sota l'humor. I això no ho hauríem de permetre-ho per una qüestió d'ètica. La nostra companya, la Paula, ha destacat les xarxes socials com a plataformes que permeten ofendre des de l'anonimat a persones individuals o persones conegudes i col·lectius de tota mena, com a medi per amagar-se d'atacs i humiliacions a través de l'humor. Però creiem que l'humor no és una excusa. Veuríem malament que un grup de persones amb un nivell adquisitiu alt fessin humor i ridiculitzessin les situacions en les quals es troben les persones que no tenen recursos? Doncs el mateix passa quan es fa humor amb grups de persones que es troben en condicions de vida més difícils o que pertanyen a un grup minoritari, com per exemple les persones amb discapacitats tant psíquiques com psicològiques. Creiem que humiliar a través de l'humor a una persona que ha estat maltractada, violada, assassinada, víctima d'un atemptat, de qualsevol tipus d'accident o una desgràcia no és motiu per riure. Per tant, limitar l'humor és simplement necessari per poder utilitzar-lo lliurement. Fins ara, l'equip contrari ha defensat que l'humor té límits amb arguments que ens han semblat molt interessants. Com heu dit, la llibertat d'expressió és un dret per tothom, però també és necessari que la llibertat dels demés no vulneri els drets dels altres. No hem negat en ningú moment que no es pugui extendre arreu del món l'humor, sinó que l'humor ha de respectar els sentiments de tot aquell que l'escolta, allà on sigui. Al cap i a la fi, els límits de l'humor serveixen per deixar-nos a tots en una situació d'igualtat. Moltes gràcies.